de 1714, quan la ciutat ja s'havia rendit però encara no estava ocupada, segurament el temps passava molt a poc i tots els que havien sobreviscut al setge devien reflexionar sobre allò que havia passat, sobre l'esforç immens que havien fet i com tot l'esforç del món havia estat insuficient per garantir-los la llibertat. Hi ha moments en què, posant tota la carn a la graella, en què fent tot allò que podem fer, no hem aconseguit la llibertat. Hi ha altres moments, en canvi, en què tinguent circumstàncies a favor, a nosaltres ens ha mancat la decisió o ens ha mancat la preparació necessària. Per tant, la nostra obligació, el nostre deure, no és guanyar, perquè malauradament en d'altres ocasions, fent tot el possible, tampoc no ho hem aconseguit. La nostra obligació és fer tot el possible per estar a punt, perquè quan hi hagi l'oportunitat la puguem aprofitar. I això potser ho podríem anomenar gimnàsia independentista. I aquesta gimnàsia independentista l'hem de practicar cada dia. I l'hem de practicar a Arenys de Munt aquest diumenge, però l'hem de practicar cada dia nosaltres mateixos. I no podem traspassar la nostra responsabilitat individual i la nostra responsabilitat col·lectiva a ningú. Cada un de nosaltres ha d'assumir aquesta responsabilitat. I hem de ser conscients que, igual que el 1714, amb molt més motiu, ara també hi ha gent, uns que estan cansats, uns que en canvi tenen totes les forces de la seva vida, uns que estan decebuts, uns que estan entusiasmats, uns que estan tristos, uns altres que estan feliços. Però hem d'aprendre a respectar el sentiment de tots els nostres companys, perquè només respectant els seus sentiments serem capaços de sumar. I si el nostre deure és fer tot el possible, el nostre deure és intentar sumar, perquè un dia tots haurem de votar conjuntament per obtenir la llibertat. Per tant, a nosaltres no ens sobra ningú, no sobra ningú. Hem de ser generosos i hem de ser compromesos. I només així és legítim que siguem exigents. I sens dubte hem de ser exigents, perquè no ens podem permetre el luxe d'equivocar-nos gaire, perquè sovint el país està al límit de les seves forces i de la seva moral. I per tant, quan arribi l'oportunitat l'hem d'aprofitar a fons i seria convenient guanyar-la. Per tant, nosaltres hem de ser exigents amb els nostres, hem de ser exigents amb nosaltres mateixos i aquesta exigència l'hem de basar amb el nostre compromís amb el treball i amb la nostra generositat amb els companys, estiguin on estiguin, hagin estat on hagin estat i estiguin on estiguin en el futur mentre el dia del referèndum estiguem tots junts. I és molt important no oblidar que el dia 13 té moltes utilitats a Arenys de Munt, però una d'elles és assenyalar amb claredat qui són els amics i quins els enemics. I el dia 13 de setembre a Arenys de Munt, a un costat hi serem tots els demòcrates i tots els independentistes i els demòcrates europeus, incloent els del Partit Socialista a Europa i els del Partit Popular a Europa i els del Partit Liberal a Europa, i a l'altre costat hi haurà la Falange, la justícia espanyola i l'estat espanyol.